Vilafant es prepara per la 16a edició de la Mostra Gastronòmica del Conill i la Fira de l'Artesania. El diumenge 1 d'abril, 7 establiments de restauració de Vilafant i la comarca, a més de l'Escola d'Hostaleria, oferiran degustacions de suculents plats cuinats amb conill. També hi haurà 80 parades de productes artesanals i un munt d'activitats paral·leles. Sobretot la base és la mostra gastronòmica en la qual intervenen 8 restaurants, a més de la degustació de brunyols de l'Empordà i el vi de denominació d'origen d'Empordàlia. Tenim una sèrie de gent, entitats, que col·laboren. Són 15 entitats amb una 50ena de persones, a part també del personal propi de l'Ajuntament, que també hi dedica, durant tota aquesta setmana, i ha estat dedicant molt d'esforç i molt de treball perquè els preparatius surtin el més bé possible. En quant a la mostra d'artesania, tindrem la participació de 80 parades, 80 expositors molt variats, des de temes alimentaris, temes de prendes de vestir, tot tipus d'artesania. I després també destacar les 4 exposicions que tenim en el conjunt de tota la diada de la Fira del Conill, en la qual hi ha cotxes antics, hi ha labors i manualitats, hi ha enfilem agulles, que són màquines de cosir, i després també una exposició d'art a la Torre d'en Dolfo, que aquest any inicia també una experiència que després, a partir d'aquí, la portarà cada 15 dies. Aquest any el tiquet costa 5 euros i dona dret a 5 degustacions. Hem d'assenyalar sobretot el tema dels tastets, calculem que seran uns 5.000 tastets, evidentment que cada etiquet té dret a 5 consumicions i per tant això dona molt de joc perquè tothom pugui degustar les diferents especialitats del cuinar conills, que evidentment els restaurants crec que, i així ha de ser, estaran a l'alçada per continuar amb aquesta trajectòria d'aquesta fira. També s'hauria de destacar que les carnisseries del poble col·laboren des de la seva manera, de la seva vessant, en el sentit que en els tiquets de degustació hi haurà un val descompte de 2,5 euros perquè totes les persones que al matí estiguin en la degustació del conill puguin adreçar-se durant 15 dies a les carnisseries d'aquí de Vilafant, del municipi, les dues carnisseries, tant a les Forques de Can Tubau com a Can Guillemet, aquí al nucli antic, en el qual tindran aquest descompte de carn de conill. La mostra del conill atrau gent d'arreu de les comarques gironines i també de la Catalunya Nord. Al costat de la Festa Major és l'acte més important que s'organitza al municipi. Són dos actes totalment diferents, jo diria que tan important és un com l'altre, evidentment la Festa Major amb la connotació de jornada festiva ho és i molt, però en quant a la projecció exterior, en quant a Vilafant pot demostrar la seva capacitat de tirar endavant actes d'aquest tipus, esdeveniments d'aquesta envergadura i de la manera que es porten a terme l'organització i tot l'entorn que suposa aquesta Fira del Conill, jo crec que com a projecció exterior i de poder copsar el tarannà del poble, aquest és el primer o principal acte que estem portant a terme en aquests moments, sense desmereixer, evidentment, amb una connotació també diferent, la Festa de Sant Cebrià del mes de setembre, que com no, amb el caire festiu que té, evidentment té la seva transcendència. La inauguració de la mostra a les 11 del matí comptarà amb la presència de la secretària general d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, Maria Teresa Martí.